Sí, coneguem quina és l'opinió per part dels sindicats. Xavier Martínez, responsable de persones de l'UGT, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Home, a la Model ningú està còmode, ni treballadors, evidentment, perquè saben que els hi obliguen a traslladar-se de manera forçosa, però tampoc és còmode la situació dels interns. Els interns, en un percentatge altíssim, doncs no volen abandonar aquest centre penitenciari. Això és evident, ho sap el departament i ho sap el conseller. El tancament del centre penitenciari és precipitat i una mesura clarament electoralista. Home, el que sí que està fent és pal·liar les polítiques de personal que ha vingut portant a terme al llarg dels darrers anys, que era de destrucció de llocs de treball, amb aquest tancament de la Model que per redistribuir 500 treballadors. I això ells ho venen com un increment de plantilla d'altres centres, i evidentment no és tal. El que és d'alguna manera minimitzar aquells danys que han fet que als llargs d'aquests darrers anys en destrucció de llocs. És així, que és claríssim. Aquí no hi ha... Les matemàtiques són les que són, no hi ha possibilitat d'engany. Poden enganyar a qui no coneix l'àmbit penitenciari, poden enganyar el ciutadà, poden enganyar, que ho fan bastant sovint, això. Poden enganyar, fins i tot us poden enganyar vosaltres, els mitjans de comunicació, evidentment a nosaltres no. Això no reverteix en cap benefici al sistema penitenciari. Això el que provocarà és massificació de nou dels centres penitenciaris, situacions d'increment d'inseguretat a tots els centres, i ja que els centres es massificaran de nou, danys col·laterals, fins i tot danys col·laterals als jutjats del centre de Brians 1, serà el nou centre, la Model bis. I això són situacions que, amb la política també improvisadora absoluta d'aquest govern, no contemplen i aquests danys s'estan produint als mateixos jutges de Martorell. El resum de tot plegat és que aquesta situació és una situació que ha volgut tirar endavant el govern i el conseller de Justícia només i única i exclusivament per tal de treure un profit mediàtic, un profit electoral i un profit partidista. Els funcionaris. No, a hores d'ara s'ha produït un acord entre altres sindicats, no amb nosaltres. UGT no ha volgut signar aquest acord de trasllat de funcionaris perquè entenem que no és l'idoni i el que fa és perjudicar. Aquests trajets de funcionaris es produeixin al llarg de les properes setmanes. No sé ben bé en quina situació es trobaran els treballadors quan es vulguin aplicar les mesures que s'han signat. Doncs, evidentment, beneficiar-los no els beneficiaran ni molt menys. Evidentment, és un mandat constitucional. La reinserció i la reeducació és evident. I els professionals de l'àrea de rehabilitació dels centres penitenciaris, tot i que el 80% són interins i realment porten maltractats durant molts anys, doncs fan una feina encomiable i amb unes condicions realment precàries. Aquesta situació, la massificació de nous centres impossibilitarà o empitjorarà la possibilitat de poder fer unes tasques de rehabilitació i reinserció correctes. Evidentment que sí que és així, i segur que el conseller això ho sap, perquè té un equip a la direcció de les centres penitenciaris que li han d'explicar les conseqüències de la seva decisió. Sí, però ho sap, l'equip li ha explicat, però la decisió l'ha pres d'una manera equivocada per nosaltres, ja que és bàsic, insistim, un centre de substitució. I tancar la Model sense un centre de substitució, doncs ja provoca, el que està provocant a les d'ara, provocarà grans perjudicis tant a famílies dels interns, com als treballadors, com als propis jutjats, com als professionals de l'advocacia, com molts danys col·laterals.
Efectivament. L'increment en primera persona de les agressions als funcionaris de presons al llarg del 2016 ha sigut constant els darrers anys i ha arribat a uns nivells realment preocupants. I per solucionar aquesta situació, el conseller el que decideix és sobremassificar els centres. Això demostra que el seu interès no és garantir la seguretat dels centres, el seu interès no són els treballadors, ni tan sols els interns, sinó el seu interès és vendre, que és el conseller que ha pogut, finalment, després de 114 anys, tancar el centre penitenciari de la Model de Barcelona. Ara realment estem immersos en intentar pal·liar al màxim els efectes sobre els treballadors i les seves famílies d'aquest trasllat forçós. Evidentment, si aquest intent es queda amb això, amb un intent, i no es pot aconseguir grans beneficis envers aquests treballadors, alguna cosa haurem de fer, evidentment. Ho hem fet en el passat, són imaginatius, som contundents a l'hora de fer concentracions i manifestacions i de tot tipus, i evidentment ho continuarem sent. Xavier Martínez, responsable de presons de l'UGT. Gràcies, bona tarda.